Salutacions, famílies. Soc Chechu Navarro, soc educador social i col·laboro en FAMPA i la Confederació Gonzalo Anaya com a formador. I bé, ja haureu vist en altres vídeos que ja estan penjats que ens han llançat un repte als formadors de parlar-vos i preparar algunes xerradetes sobre els temes que normalment treballem en directe amb vosaltres. Doncs bé, anem a parlar, si vos sembla bé, del canvi de primària a secundària. Abans de començar, voldria fer un poquet d'anomenament a la situació que estem vivint. Per una banda, perquè significarà canvis en aquest procés per a les nostres filles i fills també, quan és que estiguen a punt de passar del col·le a l'institut, no? I també perquè, òbviament, estem en una situació nova, que presenta oportunitats, que presenta dificultats. Potser hem perdut algun familiar, hem perdut i no ens hem pogut acomiadar d'ell, o sabem de molta gent, no?, al nostre voltant, més proper o més llunyà, que han anat faltant i el patiment que estem vivint, no?, en tota la societat arreu del món. També, per una altra banda, això ha presentat noves oportunitats. Com sempre, tenim que saber traure forces i aprofitar les situacions, no?, per a traure coses positives. I en aquest moment, el que hem d'aprendre és a conviure en família, aprofitar les situacions 24 hores al dia convivint en un espai de vegades reduït, de vegades no tant, no?, però que podem aprendre a estar junts d'una altra manera i a compartir les situacions, les preocupacions i també, com no, les activitats divertides, cuinar, preparar, fer jocs de taula, així aplaudir a la gent bona que tant de temps ha estat cuidant de nosaltres o de la gent que tenim al voltant, no? Bé, doncs anem a parlar d'això, si us sembla bé. Com aquest vídeo no pot ser interactiu, al final vos donarem uns punts de contacte per a poder enviar-nos si teniu suggerències, dubtes, més temes a plantejar, on es pugueu esplaiar, en definitiva. Bé, què canvis? Anem enllà. Què canvis van a trobar les nostres filles, els nostres fills, en passar de l'escola a l'institut? Sabeu que estan al voltant dels 12 anys, més o manco, 11, 13, i van a trobar-se molts canvis i mateix a dins d'ells estan vivint molts canvis, veritat? Estan iniciant la seva etapa d'adolescència i això significa moltes coses. Al centre educatiu. Al centre educatiu anem a trobar canvis organitzatius i de funcionament, veritat? Quines són les diferències principals en les que van a trobar-se quan arriben a l'institut? Els vincles entre el centre educatiu i la família són més febles. Sabem que no sempre és així, no?, que hi ha professionals estupendos a tot arreu, però com a institució el vincle que tenen establert amb nosaltres com a famílies no és tan fort com el de l'escola. Les relacions socials també dins de l'institut són diferents de les que havia a l'escola, les relacions d'iguals i les relacions alumne-professor. Els canvis en el clima institucional, que diguem, no? No és el mateix una escola que un institut, està organitzat d'una altra manera i les coses van transcorrent d'una forma diferent. La metodologia d'ensenyament i aprenentatge també és diferent i, com dèiem abans, les relacions en les professores, en els professors, són diferents. També les relacions entre ells són diferents, estan organitzats d'una altra manera, en els nostres fills i filles doncs també, òbviament. Respecte a les famílies, el nivell de comunicació institucional, repetisc, és feble, no és tan fort com era al col·legi. I aquesta barrera va dificultar la transició, no? Repetisc, n'hi ha professionals estupendos, dones i homes, que es creuen el tema de la docència i acompanyen les nostres filles i fills i parlen amb nosaltres i es preocupen, no? Però com a organització no és així. En les relacions socials de les criaturetes que enviem a l'institut, bé, doncs també és diferent. Van a trobar-se noves amistats, a l'institut arriba gent que no estava al seu col·legi, van a trobar-se nous rols socials, el col·legi estan
començant a definir-se, sobretot quan arriben al final de primària, però a l'institut ja són forts i també elles i ells mateixos poden canviar el seu rol, veritat? Pues de vegades era el graciós en l'escola i ara és l'empolló, o al revés, o 100.000 possibilitats que saben que passen. El grup de referència canvia, la classe no passa tota del col·le a l'institut sencera, ni encara tots els que passen arriben al mateix grup dins de les aules. I a banda d'això s'intensifica, la relació amb el grup. Veritat? El xiquet, la xiqueta adolescent té una forta dependència habitualment del seu grup d'iguals. El clima institucional, diem també, l'edifici és diferent, el règim disciplinari cobra més força, té més importància, tant els reconeixements com les conseqüències negatives quan el comportament no és adient, les relacions marcades són diferents, i tot això exigeix de la nostra filla, del nostre fill, que ara és alumne, una major autonomia. Té que regular bé les seues relacions, té que autocontrolar-se, té que autoregular-se, amb més intensitat que la que ho feia al col·legi. La metodologia d'ensenyament també té uns canvis importants. Repetís, com dia abans, no em cansaré mai de dir-ho, tenim docents als instituts, homes i dones, que es creuen la docència, que es creuen l'educació, però oficialment, organitzativament, la metodologia d'ensenyament està més centrada en punts que en el col·legi no ho estava tant. L'exposició que dona la docent, l'aprenentatge memorístic, els continguts del llibre de text i el contingut en si mateixa que cal aprendre. L'horari és més extens i més intens al mateix temps, veritat? Entren abans, les classes de matí acaben més tard que a l'escola, habitualment només participen d'un torn, siga de matí o en alguns centres és torn de vesprada, i sobretot el número de docents augmenta. El sistema monodocent que hi havia a l'escola, veritat, pràcticament un sol professor o professora, que és la que exerceix les funcions de tutoria. Així n'hi ha una tutora o un tutor, però n'hi ha molts professors, pràcticament un per assignatura o per matèria. Les relacions, per tant, seran més impersonals, els docents estan més especialitzats a la seva matèria, no tant com els mestres, que són més globals, veritat? S'organitzen per departaments i cada departament té també les seues característiques, i al final, en el currículum que es dona a l'institut, el que importa és el contingut, no l'alumne, el context en el que es dona, sinó el contingut. Matèries van a tindre moltes i van a tindre comunes i optatives, en la qual també diferencien el currículum i l'itinerari que va seguir cadascun i cadascuna. El canvi que ja hem mencionat diverses vegades, ja no són mestres, són professores, són professors, tenen que triar el seu itinerari formatiu, ja des de primer van tenint un ampli camp d'optatives, i així hi ha una cosa interessant que des de 2012 s'avalua en base a les competències bàsiques, en les que van adquirint, dels continguts que van assolint, però no sols el contingut, sinó també la capacitat de desenvolupar-lo en un exercici. Què conseqüències va tindre tot això per a les nostres filles, per als nostres fills? El seu autoconcepte està en l'adolescència i està trobant-se en un nou sistema educatiu, per tant el seu autoconcepte serà més baix. Les notes habitualment seran més baixes. Insisteixen moltes professores i professors de secundària que sobretot primer i tercer porta un important baixó de notes, i tercer encara més intens, veritat? Això es té que donar així en totes? No totes les alumnes els passa això, però és el més habitual. I la doble característica de l'adolescència que es manifesta molt en l'institut.
Per una banda, l'aïllament social, una persona més introvertida que està volent trobar-se en si mateixa. Per altra banda, la integració en el grup, com dèiem abans, fonamental. Vale? Entonces, aquestes dues característiques, pues, veritat que sabem que els nostres adolescents canvien d'humor d'un minut per a un altre, pues, ahí tenim un poc part de l'explicació. Què podem fer nosaltres? Què aportem com a família en aquest canvi que la nostra xiqueta, el nostre xiquet, pues, òbviament col·laborar en la seva educació, fomentar l'hàbit d'estudi, donar valor, donar valor al que està fent, que entenga que és important i que nosaltres també ho considerem com a important. Compartir nosaltres, amb la tutora o el tutor, amb el professorat, compartir les nostres opinions. I aquesta dificultat institucional que ens trobem de que la comunicació és més feble, nosaltres fer-la més forta en la mesura que puguem. Òbviament és difícil, primer per la dificultat institucional, després perquè en la majoria de casos estan treballant de matí i si estem treballant nosaltres també, doncs és difícil trobar l'espai. Però bé, avui n'hi ha ferramentes bones també per a utilitzar-les, el telèfon, el correu electrònic, l'Ítaca. Vale. I a més d'això, de l'estudi en concret, què podem aportar? La nostra mirada, com a mare, com a pare, com a acompanyant d'aquesta personeta, sabem que està en un procés evolutiu, que està canviant, i nosaltres tenim que mirar així. Tenim que estar convençuts que podem aportar estratègies de comunicació, en paciència, i sobretot en exemple, el que diguem el modelat social, veritat? No tant el que parlem com el que fem. Saber escoltar i saber comunicar-nos assertivament. No podem ser agressius en la nostra comunicació, no deguem ser-ho mai, però en l'adolescència és un moment important per a cuidar-ho. La ironia és una bona ferramenta, però de vegades un adolescent no l'entén correctament. Tampoc podem ser passius, deixar que passi el que passi, deixar que evolucioni com vulgui, deixar que les coses vagin succeint i nosaltres no intervindre, no. Tenim que ser assertius. Val? És trobar aquest terme mig tan important. I estar alerta als comportaments que aniran evolucionant, aniran canviant, depenent del seu moment, la seva situació personal, el grup, la seva relació amb els professors, anirà canviant i ens donarem compte. Si sabem pegar una bona ullada al que està passant, ho entendrem millor i els ajudarem a viure-ho millor. Bé, ahí tenim un resum un poc de tot el que hem parlat, veritat? L'acompanyament que es fa de l'estudiant en secundària, hi ha un trasbasament d'informació, un traspàs que és important i que tenim que ajudar a què? A que millore la seva capacitat intel·lectual. Estan evolucionant, també desenvolupant el còrtex frontal i ahir es van adonar noves situacions i noves capacitats d'entendre. El seu equilibri personal, la seva capacitat de relació, de no deixar que el bon humor o el mal humor estropege o desencamini les relacions, no? Les qüestions sociofamiliars al seu voltant les tenim que tindre en compte també. Ara, per exemple, no estem en un moment que pot ser l'economia familiar està ressentida, en tot cas la convivència familiar està intensificada, quasi en tota seguretat, a l'estar compartint tantes hores junts, doncs aquesta situació n'hi ha que tenint-les en compte i acompanyant a la nostra adolescent, al nostre fill adolescent, el recolzament extraescolar si el necessita. Val? Pot ser, necessita un recolzament especial, anem a buscar en què mesura el podem oferir o com. Pot ser no el necessita i no ens passem tampoc, no? Sabem segur que vosaltres conegueu millor que ningú la vostra família, les vostres possibilitats, les vostres situacions i sabeu què és el que podeu oferir i què pot ser el millor. De vegades el simple pensament més ràpid no ho descobrim tan fàcil, però si fem un pensament en profunditat som capaços de descobrir-ho.
i valorant molt els seus interessos i motivacions, que són importants i són els que l'ajudaran a centrar-se. Si tot això ho fem ben fet, què va passar? Pues que anem a ajudar-nos a nosaltres mateixes i ajudar-les a elles i a ells a detectar les seues dificultats, les seues possibilitats de risc, en les situacions que ara un poc més avant parlarem, però que ja s'imaginem, veritat? Però el descobrir que té dificultats, el descobrir que li costa aprendre matemàtiques, per dir alguna cosa. Els matemàtics diuen que no n'hi ha dificultat per aprendre matemàtiques, ni ha bons o mals docents. Però bé, sabem que les persones tenen tendències i capacitats diferents, veritat? Però això no marca els límits, això no confina la persona en uns límits cognitius, veritat? Tenen moltes capacitats, moltes possibilitats. Anem a deixar que creixen, que es desenvolupen i que troben el seu propi camí. Què estratègies podem usar per a tot això? Pues un poquet seguint el que hem dit, veritat? Participar en la vida escolar, en tot el que puguem, i motivar a les nostres filles i fills. El coneixement, el contacte amb el centre, amb els professionals, i els moments de contacte intensos, de valorar el seu esforç, recolzar els seus interessos, ser realista, no voler que vagin més enllà del que poden ni que es queden menys així del que poden, mira? Saber encaminar per a que facin el màxim del que poden. I això és tot un revolutum, veritat, que està al nostre voltant i al voltant de l'adolescent i que, bueno, pues va donant possibilitats centrat en les seues amigues, amics, grup, pandilla, panda. Bé, ahí al voltant d'ell té un grup important amb el que s'identifica. I aquest grup li fa pressió, veritat? Per a prendre una sèrie de comportaments, d'actituds, de vestimenta, de manera de tallar-se el monyo. Ajudem-lo a encaminar bé aquesta pressió de grup, a trobar el seu espai propi i a no llevar-li aquest sentiment de pertinença, que és bo, no? És el que diguem la socialització secundària, si la primària la fan nosaltres a la família, en els centres educatius i en els grups d'iguals fan aquesta socialització secundària i tenen que créixer, veritat? Tenen que trobar el seu propi vol. La família, estem ahí, continuem estant, i és important que sapiguem estar en la nova situació, ja hem dit tot això, veritat? Comunicació assertiva, ni agressiva ni passiva, entenent i fent-se entendre. Bé, doncs passem un poc ara a les característiques pròpies de l'adolescència, veritat? Ja ho sabem, que hi ha canvis físics, fisiològics, doncs tots coneguem, no? Disculpeu, els canvis que es donen en l'adolescència i estan ahí, estan influint, és obvi, no? Tenim que saber-ho i tenim que saber acompanyar. La seva orientació sexual, la seva sexualitat van a començar a manifestar-se, van a necessitar jugar amb ella, és part d'aquest moment. No els carreguem de moralina, tampoc els deixem en tota llibertat, sinó encaminem per a que puguen descobrir, veritat? No es tracta ni de marcar res, ni es tracta d'acompanyar. Comencen a pensar per si mateixa. És important també, veritat? És molt, molt important. Deixem-los que pensen. Ajudem-los a corregir el seu propi pensament, però donem-los el seu espai per a que el desenvolupen. Tenen que reafirmar-se, tenen que sentir-se elles i ells mateixes. I això és important, això és fonamental. Nosaltres ho vivirem a la nostra adolescència, elles i ells ho tenen que viure ara. Transgredir les normes és, vamos, una necessitat quasi compulsiva, Ho sabem de sombra, bé, doncs està ahí. N'hi haurà normes que no permetren que transgredisquen, perdoneu. N'hi haurà moments que tindrem que marcar un camí, però tenim que deixar-los experimentar, jugar, provar a fer les coses. La seva identitat, ja ho hem dit,
diverses vegades es trasllada a aquests nous espais, al grup d'amics, al grup d'iguals, l'institut i se voltant, i això té una influència i sobretot tenen una quantitat d'energia quasi insultant per als que ja passem del 55, pues tenen que viure-la i tenen que posar-la en marxa, experimentar-la, provar-la. Ahí vindran els primers contactes amb les substàncies tòxiques, el tabac, l'alcohol, la marihuana. És un moment d'experimentació i sobretot el que necessiten de nosaltres no és un marcatge continu, autoritari, necessiten un acompanyament i un ensenyar-los a distingir el que és bo i el que és dolent, el que fa bé al seu progrés i el que fa mal. Ensenyar-los, en definitiva, a saber dir que sí i a saber dir que no. Vale. I nosaltres què aportem en tot aquest canvi? Ja en el canvi personal que estem centrant-se ara, no? Pues primer, com vos deia abans, vos he repetit diverses vegades, disculpeu, em poso un poc pesat de vegades, ser assertius, respectar els seus drets, les seues opinions, el seu pensament, fer una escolta activa del que diuen. Escolta activa és que ells noten, elles noten que els estem escoltant i que estem fent-ho de veritat. Mirem-los als ulls, entenem el que estan dient-nos, no posem els nostres prejudicis i després, si cal corregir alguna cosa, si cal encaminar alguna cosa, fem-ho també. Val? Però en aquest joc n'hi ha una part que són les normes i límits i que també és molt important. Si vos dia el joc, veritat, doncs així és. Hem de tenir clar que hi ha límits que són responsabilitat nostra i ahir no cedim, ahir no negociem. Cada família, cada grup descobrirà quins són els seus límits o les seues normes centrals. I tenim que fer-los entendre que això no es negocia, no és ara sí, ara no. Però també hi ha una part que n'hi ha que consensuar. Ja tenen una edat, ja van creixent, n'hi ha que deixar-los espai a descobrir aquestes coses. Deixem-los també que aquesta part puguem negociar, puguem consensuar, sobretot, les conseqüències del seu comportament. Val? Si es vota el que hem considerat que no es pot votar, hi haurà unes conseqüències, però les té que saber. No podem esperar a veure què més ocorreix després de que hagi passat. No. Ell té que saber, ella té que saber què passarà quan jo me vote esta norma. I, doncs, que passi, veritat? Que arribi aquest moment i passi. Que la conseqüència arribi. Els conflictes familiars en l'adolescència són molt comuns. Hi ha situacions que es manegen ahí bé, controlen bé el conflicte i saben enfrontar-se, saben promoure la seva identitat, saben, veritat, bé, reduïm aquestes situacions, perquè al final, a la llarga, donen mals resultats. Preguntem-li per què no es comporta així, per què actua així, expressem-li el que no ens agrada. I quan expressem, no anem a les generalitzacions. Ahí teniu un exemple ben concret. Si li diguem ets un desastre, no estem dient res de bo. Ni sap què volem dir i, a més, està sentint-se mal, no? Perquè el considerem o la considerem un desastre. La teua habitació sempre la t'has fet un desastre, això és una expressió concreta, clara i que marca una conducta a la persona. Al final es tracta de reforçar la seva autoestima, de que es conega bé i sàpiga apreciar-se a si mateixa en la justa mesura. Elogiem les actituds positives, de forma concreta també, però no ho fem. És que ets molt bona açò, però no. Quan estem donant un elogi, donem-lo de veritat i de cor i que ho note. Acceptem a la personeta tal com és. La persona té defectes, té virtuts, nosaltres també. Segurament defectes més perquè som d'una edat un poc més gran, veritat? Doncs això és important que ho recordem.
L'autoestima no vol dir només voler-se a si mateix. Oi, que bo que soc, que guapo, que... No. L'autoestima consisteix en conèixer-se bé i acceptar-se bé. I això és el que tenim que promoure. Siguem empàtiques amb ells. No siguem fent-se el simpàtic per fer la broma fàcil. Però sí ser empàtics. Posem-se en la seva pell, en la seva situació. Recordem la nostra adolescència i sobretot no llancem missatges tu. Tu fas això, tu em fas sentir mal, tu em dones problemes. No. Quan tu tens aquesta actitud, quan tu tens aquest comportament, jo em sent mal, jo no em sent bé, em posa nerviós. Soc jo qui em posa nerviós, no em posa nerviós ningú. Però sí que està bé comunicar aquestes emocions i aquests sentiments que ens desperten. Gràcies per la vostra paciència, he estat un poc pesat, m'he repetit alguna vegada. Bé, si teniu consultes o voleu ampliar la informació, hi teniu el correu electrònic al que us podeu dirigir i en seguida vos contestarem el més aviat possible. I bé, com diuen els youtubers, si us ha agradat, doneu-nos un like, ahí teniu la pàgina web on estan penjats els cursos i en les xarxes socials també estem presents, FAMPA, i així teniu alguns enllaços que he considerat interessants de FAMPA València, també el canal YouTube de CEAPA, on en molt d'humor, l'humor és molt important, és una part fonamental de la vida, ho sabem, veritat? I ahí tenim un parell de vídeos creats per CEAPA que són estupendos per a comprendre l'adolescència i comprendre'ns a nosaltres mateixa també. I després jo tinc un referent que per a mi és molt important, era perquè ja va morir però continua sent per el que ha deixat, Carles Capdevila. Ahí teniu l'enllaç al Podium Podcast, que són àudios, i a YouTube els vídeos que ell té penjats ahí. Gaudiu-los perquè són boníssims per a aprendre a viure i a educar en família. Cuideu-se molt, família, i que tot vagi anant bé. Una abraçada ben forta.